Ara el que farem serà registrar una intervenció d'infermeria. Per poder registrar-la, tenim que anar o tenim que clicar al mateix icona que fèiem per elaborar un pla de cures. Però en comptes d'anar a la pestanyeta de pla de cures, anem a la d'intervenció. Cliquem i ara el que anem a fer és el mateix procés que elaborar un pla de cures, és anar en aquesta pestanyeta de manteniment i construcció de la intervenció. Cliquem i se'ns obre aquesta pantalla. En aquest cas, com que és un registre d'una intervenció, no té NOC. Llavors, el que farem per posar-la és el mateix que fèiem en el pla de cures. Botó de la dreta, afegir problema de salut i l'agafem. Vale? En aquest cas, el que farem és, com que el pacient té una fibril·lació auricular, vull registrar que li faig un electro. Pues, em fico sobre la fibril·lació auricular i el que haig de fer és doble clic o botó de la dreta i afegeixo. Llavors vaig al NIC i, a diferència de lo que ens sortia en el NIC en el pla de cures, l'ECAP ens dona un suport d'accés directe a NICs pues, que són més habituals, com és el cas d'un embenat, d'una cura, d'un injectable, d'educació sanitària. Són intervencions que en la consulta d'infermeria es fan molt sovint, no? O en aquest cas el de l'electro. Com que hem dit que faríem un electro, cliquem automàticament que se'ns obre una pantalla que en el cas d'infermeria no cal que no ens demanen que omplim tots els valors de l'electro. Simplement sortim i ens surt un informe que ens diu: "Heu realitzat la prova?" Doncs diem que sí. I al igual que abans, quan introduíem un NIC, també podíem indicar la periodicitat. Imagina't que pel motiu que sigui, o que en cas de, en comptes d'un electro, fos un injectable que es posa cada mes. Doncs jo podria posar la periodicitat mensual, no? En aquest cas, és un electro que es fa puntual un dia, doncs dic, heu fet la prova? Sí. I se't passa automàticament el NIC i l'activitat que es fa. O sigui, que és un registre que és relativament ràpid. I quan sortim, doncs a la pantalla de consulta, veiem que hem fet aquesta intervenció, que l'hem fet avui, i si algun dia la tornem a fer, doncs com que ens queda guardada, podem ficar-nos en aquí, intro, que surti la data d'aquell dia, i doble clic conforme hem fet la intervenció d'aquest electro. Si tornem a entrar a la pantalla, m'agradaria comentar-vos una cosa que no us he explicat abans, que és que quan jo registro una intervenció tinc dues opcions. Una, o posar el diagnòstic sobre el qual penja aquest NIC, però també el programa em dona la possibilitat de registrar una intervenció sense cap diagnòstic específic. Llavors, simplement, el que faria jo seria clicar en aquesta pestanyeta sense diagnòstic específic i a partir d'aquí doncs faria els mateixos passos d'abans. Afegir NIC i en aquest cas doncs li fem un embenat. Doncs clicaria l'embenat, buscaria el tipus d'embenat que li faig, l'embenat elàstic i guardo. O sigui que el programa no t'obliga sempre, en el cas de registrar una intervenció, a especificar un problema de salut. Ho pots fer sense diagnòstic específic.